Hola nois i noies, aquesta setmana començarem a treballar una mica el càlcul mental i els problemes orals, d'acord? A partir d'avui, cada dia us penjarem un vídeo a la Media Safateca en el que tindreu les operacions de càlcul mental i problemes orals que normalment fem al principi de cada sessió de matemàtiques. Us explico una mica el funcionament. El que farem serà dir-vos l'operació, farem el procediment de penso, preparo i mostro, però quan jo digui preparo, diré preparo i paro. Per què? Doncs perquè vosaltres pugueu parar el vídeo. De manera que un cop tingueu l'operació resolta, escrita en un full o pensada, piqueu el play un altre cop i d'aquesta manera seguirà el vídeo i podreu comprovar la resposta, d'acord? Tant en les operacions de càlcul mental com en les operacions dels problemes orals. Per tant, comencem! Primera operació de càlcul mental. 56 per 2. Repeteixo, 56 per 2. Penso, preparo i paro i mostro. I la resposta correcta és 112. Molt bé. Següent operació. 70 per 3. Repeteixo. 70 per 3. Penso, preparo i paro i mostro. I la resposta correcta és 210. Seguim. Tercera. 56 per 4. Repeteixo. 56 per 4. Penso, preparo i paro i mostro. I el resultat és 224. Genial! Següent operació. 71 per 3. Repeteixo. 71 per 3. Penso, preparo i paro i mostro. 213. Molt bé. Vinga, anem a per l'última operació. Última. 56 per 8. Repeteixo. 56 per 8. Penso, preparo i paro i mostro. I el resultat és 448. Genial! Ara anem a pels problemes orals. Ara us llegiré l'enunciat del problema 2 vegades, d'acord? I intentem no parar el vídeo, perquè són operacions molt senzilles en aquest cas, d'acord? Vinga, primer problema. Amb 4 llumins faig un quadrat. Amb quants converteixo el quadrat en 2 triangles?
repeteixo l'enunciat. Amb 4 llumins, amb 4 cerilles, faig un quadrat. Amb quants converteixo el quadrat en 2 triangles? Penso. Preparo i paro. I mostro. Els resultats són 5 llumins. Recordem sempre de posar el nom del que ens demanen al costat del resultat. Segon problema. Cada setmana vaig 3 vegades a veure els meus avis. Quantes vegades hi vaig en 5 setmanes? Repeteixo. Cada setmana vaig 3 vegades a veure els meus avis. Quantes vegades hi vaig en 5 setmanes? Penso. Preparo i paro. I mostro. En aquest cas aniré 15 vegades. Vinga, anem a per l'últim problema. L'últim problema oral és el següent. En Marc viu al 6è pis. Surt de casa, agafa l'ascensor i puja 3 pisos i en baixa 6. A quin pis és? Repeteixo. En Marc viu al 6è pis. Surt de casa, agafa l'ascensor i puja 3 pisos. 1, 2, 3. I en baixa 6. A quin pis és? Penso. Preparo i paro. I mostro. En aquest cas el Marc estarà al 3è pis. Genial, nois i noies. Doncs fins aquí el dia d'avui, les operacions del dilluns. Ens veiem demà. Adeu!